Gemma, explica'ns on estem exactament i què és aquest espai d'aquí. Doncs estem al municipi de Vilanova i la Geltrú, que és la comarca del Garraf, i justament ara doncs, estem en un espai, que és un espai natural, que es diu Platja Llarga, que està dins de l'inventari de zones humides de Catalunya. No? I bé, doncs, és un espai que hem restaurat. Portem forces anys amb aquest projecte de poder restaurar aquest espai. És un espai gestionat municipalment, en el qual encara avui en dia és zona urbana, d'una urbanització, i a partir d'aquell moment, amb un treball interdisciplinar amb administracions i amb aquest lideratge municipal, doncs, va anar-se encaminant perquè aquest espai esdevingui un espai natural que té connexió amb el que és l'esmocadura del riu Foix, no? I que té connexió amb el que és també xarxa Natura 2000 de costes del Garraf a mar i a terra el que seria els Colls Miralpeix i el Parc Natural del Garraf. El 2004 es van aturar les obres des d'una plataforma ciutadana, que va haver una pressió ciutadana, i llavors després també des de l'Ajuntament va haver la paralització de lo que eren les obres d'urbanització, i d'ençà el 2004 s'ha anat treballant amb diferents administracions, però amb el lideratge municipal, perquè aquest espai esdevingui un espai emblemàtic de recuperació d'hàbitats litorals. No? I hem fet diferents coses. Vull dir, al principi el que vam començar a fer és tota la protecció dunar, de la zona dunar, posant pals i estaques, protegint tota la franja de dunes, promovent tot el que seria vegetació i també la protecció del corriol Camanegre. I posteriorment vam anar tenint diferents petits projectes que vam anar podent executar petits espais de recuperació i vam fer sobretot una feina molt important, que és redactar. Aquest espai, que havia estat sotmès a un pla urbanístic, l'aturen gràcies a la pressió veïnal i un informe negatiu de l'ACA. I aleshores, a partir d'aleshores, l'Ajuntament comença a encarregar petits estudis de quines possibilitats té l'espai, de com estan funcionant les dinàmiques de dunes, bueno, en quin punt està. Fent un d'aquests estudis, en el que miràvem la relació sol-planta amb una comunitat que ni dèiem salicornià relictual, era un salicornià que és un saladar bueno, suficientment antic, i mirant tot això doncs vam veure que sota de tot aquest substrat al·lòcton que li havien anat afegint, tot el tema dels enderrocs, de restes de fonamentació, etcètera, etcètera, doncs trobàvem que hi havia un substrat característic d'antigues llacunes o aiguamolls. Aquest substrat és un substrat format bàsicament per llims i argiles, i això fa que es marca una dinàmica molt determinada de les diferents comunitats vegetals que s'hi formen. I també faunístiques, i també el fet de haver-hi làmines d'aigua, etc etc. Com tot aquest espai el podíem recuperar, no? Perquè és un espai que estava molt malmès, amb zones, havien hagut abocaments incontrolats de runes, antics vials, és a dir, estava com desordenat, però amb un potencial i realment important, i amb restes d'hàbitats, no? I el que vam anar descobrint especialment és que aquest espai, aquest sector, és un sector estratègic de totes les aus migratòries que transcorren doncs, amb el litoral mediterrani i que ens connecten. I és un punt genial, no? Una parada que en diuen de peatge, no? De les aus, per alimentar-se, refugiar-se i seguir amb el seu camí. La idea del projecte és recuperar aquest sòl inicial, aquest substrat inicial, que va gairebé a nivell de freàtic, perquè es recuperin les comunitats característiques d'aquest espai. Els aiguamolls són hàbitats considerats vulnerables a nivell europeu. El projecte es sustenta en recuperar aquest substrat i la principal dificultat és el cost. Dissenyar l'extracció d'aquests amuntegaments de sòls al·lòctons que veiem per aquí fins a nivell de o substrat, creant unes llacunes que seran temporals, que és el que veiem ara, o una mica més avall del nivell freàtic per tenir llacunes permanents. Aquest projecte, que ha tingut una subvenció d'uns 365.000 euros, que ha pogut ser amb fons europeus, d'un projecte FEDER,
no? Pues, bueno, el que hem fet és una restauració. Una de les coses principals han sigut rebaixar espais que teníem aquí d'acumulació de runes, de coses antròpiques que havien abocat, perquè clar, el que es volia inicialment fa molts anys era dessecar les llacunes litorals. Doncs aquí el que estem fent és al revés, no? Hem tret tot uns montículs molt importants, rebaixar el nivell per poder restaurar doncs, hàbitats com pot ser el salicornià, per exemple, o el que és el canyissar que tenim aquí davant. Aquí hem fet també un rebaix important amb un espai de llacuna permanent, no?, per recuperar tot el tema de la biodiversitat d'amfibis. I bé, doncs el que hem estat fent és una transformació, no? Una transformació de l'espai perquè torni a ser un espai natural i tingui aquesta funcionalitat biològica, no?, i d'ecosistèmica, que és el que volem, no només que sigui un paisatge. Un dels motius pels quals aquest trosset de la platja llarga de Vilanova va començar a cridar l'atenció és perquè hi ha la sargantana cua roja. Ja s'hi havia anat treballant fent censos d'aquesta sargantana. També s'havia intentat introduir aquella planta que veiem allà, que és la Timalaya hirsuta. És una espècie, en principi, prou ubiqua, però en aquests ambients darrere d'una, que són matolls molt, molt laxes, té un paper estructural important per donar refugi a l'hora d'alimentar-se aquesta sargantana. Després tenim els canyissars, tenim exemples de diferents espècies de joncs, tenim els tamarius i diferents elements. Es contemplen o s'estudien a priori totes aquelles comunitats vegetals que poden ser considerades com localment interessants o que tenen algun tipus d'interès. Les comunitats vegetals d'aquests ambients costaners responen molt al tipus de substrat, a la distància al mar, a la salinitat del substrat, a la inundació, etc, etc. En teoria. Llavors nosaltres hem dissenyat conjunt d'espècies o unitats de plantació que porten com a espècie principal aquella que es considera que respondrà millor en l'ambient dissenyat. Explica'm, Gemma, una miqueta, a banda de la funció de renaturalització, quina és la funció de divulgació i la funció social que té un projecte com aquest? Projectes d'aquests avui en dia tenen sentit si estan imbrincats amb tot el tema d'explicació amb la gent. És a dir, avui en dia fer una cosa així, el primer que has de fer és muntar tot un projecte paral·lel de divulgació ambiental, de comunicació ambiental, d'educació, no? I és el que estem fent, és a dir, aquest espai serà un espai obert al públic, amb uns guiatges i amb tot un programa pedagògic, científic també i divulgatiu en general, no? I de fet serà un espai per conèixer coses del medi ambient, per conèixer coses del litoral i també un espai de lleure, és a dir, un espai de gaudi, de passeig i de contacte amb la natura, no? Que al final és el que busquem. El projecte nosaltres l'hem desenvolupat de forma important durant aquest 2023, tot el que són les obres, la restauració, les excavacions. L'espai doncs, ben aviat estarà obert aquest 2024, amb tots aquests recorreguts que es podran fer, amb guiatge o sense, de forma que tothom que hi entri doncs, respecti les normes i en pugui gaudir. I això ho farem des de la iniciativa municipal i amb molt orgull, no? Molt orgull de poder tenir aquest espai a disposició de la gent. Ens toca la part d'anar analitzant com ha anat funcionant tot aquest sistema, fins a quin punt ha quedat el substrat original, han quedat substrats al·lòctons, salinitat en fondària, ja no només a nivell de freàtic, sinó intentant veure fins a quin punt hi ha una reprecipitació de sals en superfície i com això pot anar-se associant al fet de que es desenvolupin o creixin més unes de les espècies plantades o unes altres.